Hola família, disculpeu els errors tècnics d'aquest matí, que el vídeo no se sentia. He eliminat ja aquell vídeo i el torno a penjar de nou, ara sí, amb l'àudio crec que correcte. Anem a veure avui, l'altrem reunir-nos en un canal de Microsoft Teams. Avui el que veurem és aquell vídeo que vam enregistrar una part, s'ha penjat a Microsoft Stream. Allà Microsoft Stream és com un YouTube corporatiu de Microsoft, on només té accés la gent de la nostra organització, i queden penjats els vídeos que gravem a les reunions i també podem penjar altres vídeos. Doncs el vídeo ha quedat penjat allà, ha trigat uns minuts, per això tampoc no ho vam fer en aquella mateixa classe. Ara ja tenim el vídeo preparat i podem anar a veure com l'editem. Així que comencem, obriré una finestra del Teams. Perfecte, aquí tinc una finestra de Microsoft Teams, exactament en el canal on vam fer la reunió i per tant tinc aquí la reunió ja enregistrada. Si clico, el que s'obre és un reproductor. Ara està obrint aquí el reproductor, és que posarà Microsoft Stream, ho pausaré i anem a veure quines opcions em mostra. El primer que tinc aquí del que veig és el nom del vídeo. El nom agafa el nom que tenia la reunió. Dues reproduccions que porta, dues persones que ja l'han vist aquest vídeo i els likes que porta, igual que YouTube. Aquí, per agregar a la meva llista de reproducció, jo puc crear-me llistes de reproducció personals i agregar vídeos en aquestes llistes de reproducció. I al mateix temps puc donar-li likes als vídeos. Si segueixo cap aquí baix, el que veig són els controls típics de reproducció del vídeo, per fer un play i per tema de volum. I si em vinc aquí a la dreta, tinc unes altres icones. El primer és una lupa. Aquesta lupa és interessant, si clico amb ella, em permet cercar dintre la transcripció d'aquest vídeo. Primer haurem d'activar unes quantes coses per arribar fins aquí, però ell té un reconeixement de veu, permet que em munti com una espècie de subtítols i em permet buscar dintre d'aquests subtítols per poder identificar parts de la conversa i portar-me directament fins a aquell minut on vam parlar d'aquell tema. La segona icona són precisament aquests subtítols, activar o desactivar subtítols. Primer haurem d'haver fet unes coses abans, Ara aquí ja està editat i per això ho veiem. Ara us explicaré com arribem fins aquí. I unes configuracions. Aquestes configuracions són tema de velocitat, subtítols i idiomes, configuració de subtítols i la qualitat del vídeo. Pujaré una mica la qualitat perquè es vegi millor això d'aquí al centre. Les dues icones que ens falten seria la pantalla completa per veure tota la pantalla i anar a l'stream per veure exactament les coses que podem editar des d'allà. I si us fixeu aquí a la pantalla del mig, a veure, ara es veu millor, el que tenim aquí és, per una part, el títol, altra vegada, ell ja m'ha muntat el vídeo i m'ha col·locat aquesta portada amb el títol i una sèrie d'informació. Aquí teniu l'hora en la que va ser enregistrada, la reunió, quan començava, qui va ser el culpable una mica d'enregistrar això, qui havia organitzat la reunió i en quin canal de Microsoft Teams d'aquell equip es va produir aquesta reunió. I això ho teniu muntat en el vídeo. Per tant, hem gravat la reunió i ens posa aquesta portada de tal manera que quan obrim el vídeo sabem a què fa referència. Anem a obrir-ho a Stream. Clicaria aquí a la icona de la dreta de tot, aquesta espècie d'avió de paper, una cosa així estranya que hi ha aquí, i s'obrirà aquesta pantalla. Aquesta pantalla és en un navegador, obre un navegador, heu d'obrir la sessió vostra i s'obre aquí la pantalla del Microsoft Stream. Ara mateix estem a la zona on hi ha el vídeo i de fet les opcions que tenim són força similars al que ja veia. Aquí tenim el vídeo amb la mateixa informació, els subtítols, les configuracions i aquí baix tenim les mateixes opcions d'agregar llista de reproducció, del me gusta i aquí una opció de compartir. Aquesta opció de compartir, m'obrirà aquesta finestra i tinc tres opcions de compartició. Opció de compartir a partir d'un link, copiaríem aquest link i compartiríem. Opció de compartir amb correu electrònic, poso l'email de la persona que vull que pugui veure aquest vídeo i li envio el link per correu electrònic i insertar. Si tenim una web de l'organització corporativa, podríem insertar aquest vídeo en algun post d'aquesta web que tingueu, en alguna pàgina d'aquesta web que tingueu. Insisteixo en que la web ha de ser corporativa i tot ha de ser molt corporatiu perquè Stream funciona només a l'organització. És a dir, si hi ha algú de fora que vol veure aquests vídeos, no pot accedir, per molt que nosaltres el convidem. Fixeu-vos que si jo aquí fico un correu, hola@gmail.com, ell em diu que no és un usuari vàlid. Així com en els equips a mi em permetia ficar un email extern i em deia, vale, convidarem aquesta persona a l'equip. Aquí no. Aquí només ho pot veure la gent que pertany a l'organització. Problema que podeu trobar-vos amb això, si jugueu, si treballeu amb convidats. En els vostres equips teniu convidats que sí que poden participar a les reunions
i graveu alguna de la reunió, després li diu a aquest convidat, escolta, repassa't allò que vam fer a la reunió que tu no vas poder assistir, o a les conclusions que vam gravar. Aquest convidat no podrà accedir al vídeo. Us l'hauríeu de descarregar i llavors enviar-li el vídeo, però ja com un fitxer, fora de stream. El stream queda només per la gent de l'organització, o sigui, @ la vostra organització, punt, el que sigui. Perfecte, així compartim. Aquí baix teniu un espai de comentaris, això ho podeu deshabilitar, després mirarem com, però si no la gent podria fer comentaris sobre el vostre vídeo. Vinc aquí de la dreta i aquí el que tinc és les opcions de transcripció. Després veurem com ho he d'haver activat, perquè això ara ja està activat i per això m'apareix. Però el que tindrem aquí és la transcripció que ja he fet del vídeo i jo la podria editar. Aquí el que em facilita molt la vida és que ja està, ell com a mínim ja ha reconegut en quins segons s'han produït converses, o sigui, s'ha produït so de paraules, i després jo ho puc editar molt fàcilment. Vinc aquí, clico a editar i aquest doncs ho canvio, i aquí doncs he dit comencem la reunió, i ho poso, i llavors ja puc guardar aquests subtítols. Això em servirà sobretot per aquells que treballeu en organitzacions internacionals, en més d'un idioma, i que després la gent ha decidit consultar-ho, doncs pot ser útil crear uns subtítols, després veurem en diversos idiomes, i que la gent pugui seguir el que es va dir en aquella reunió. Tenim una part d'interactivitat. Aquesta part d'interactivitat el que fa és òbviament a posteriori d'haver fet la reunió, però jo puc haver creat un formulari de Microsoft Forms i tinc l'opció d'inserir aquest formulari en un punt del vídeo. Jo enganxaria aquí la URL a aquest formulari, li diria en quin segon del vídeo vull inserir-lo, llavors jo estic fet una reunió en la qual estem debatint, ostres, això no sabem si fer-ho de la manera A o de la manera B. I a la reunió potser som 3 del grup, d'aquell equip que ho estem tractant. Doncs després aquest vídeo l'editem, en aquell punt li posem una enquesta, un formulari, ho passem al vídeo a la resta de gent del nostre equip i li diem, escolteu, que no vau seguir la reunió perquè aquesta reunió només era de 3 persones que havien de tractar això. Mireu-vos els punts, mireu-vos els arguments que vam comentar al principi de la reunió i en aquell punt saltarà una enquesta que hauran de respondre quina opció per a ells és més vàlida. Jo recopilo les dades en forms i després, per tant, puc treure la decisió que calgui. Aquí teniu més vídeos populars, ell diu que hi hagin hagut per aquí, doncs teniu per aquí els últims vídeos que s'hagin penjat o que tingueu en el vostre usuari. I anem a veure després com editem algunes altres opcions de vídeo. A nivell general, Stream, les opcions generals teniu aquí una pàgina d'inici, que ell munta com si fos una pàgina d'inici de YouTube. Podeu trobar els vídeos, els podeu trobar cercant directament tots els vídeos, aquí directament us apareixen tots els vídeos que teniu vosaltres accés, o els podeu trobar bé per les persones que han participat en els vídeos, bé per canals o grups. Això dels canals i grups, important, ens aturem un moment aquí, perquè la terminologia liga molt amb la terminologia que utilitza per Microsoft Teams. Estem acostumats, sabem el que és un canal de Microsoft Teams, sabem el que és un equip o un grup de Microsoft Teams, però aquí és diferent. Un canal aquí és com un canal de YouTube, és un canal per interessos, per temàtiques. Jo puc generar un canal nou, canal de màrqueting, o arrossegar vídeos de les reunions de màrqueting cap a aquell canal, independentment que s'hagin de produir a un grup o un altre, a un equip o un altre d'un canal de Teams, els puc organitzar en aquest canal o puc pujar vídeos de fora de l'organització en aquest canal de màrqueting, de ventes, del que jo vulgui. I un grup aquí és com un nou grup de persones, una sèrie de persones a les quals ajuntem per després poder donar permisos ràpid de visualització d'un vídeo, perdó. És a dir, potser jo hi ha un projecte que l'estem gestionant certes persones del meu equip de producció, de la fàbrica. Però després m'interessa que el que s'ha fet en aquests vídeos el pugui veure tot l'equip de producció. Doncs jo aquí vindria, generaria un equip que fos tota producció, independentment que no estiguessin en aquell projecte, i després podria associar aquest vídeo a aquest grup de forma fàcil. Per tant, canal de stream i grups de stream, tot i que ens soni a canals de team i equips de team, no té a veure. Ara jo el que vindré aquí és a veure els vídeos i a repescar el meu vídeo. En comptes de repescar-lo per aquí, el repescaré per les icones d'aquí de la dreta, aquestes d'aquí, aquí teniu les icones d'afegir la meva llista de reproducció o per afegir el vídeo en un canal, però jo me'n vindré aquí, a editar, això d'aquí. Vinc a editar-lo per veure les opcions que tinc d'edició, més completes. Aquí dalt, començarem per poder-li canviar el nom. Puc canviar el nom i puc canviar també la descripció d'aquest vídeo. La següent opció que tinc és dir-li en quin idioma està fet aquest vídeo.
Jo aquest vídeo, per molt que el vaig gravar en català, el que faig és canviar-li i posar-li el nom al castellà. Per què? Perquè si jo li dic català, com que ell no té reconnector de veu catalana, ja no intenta fer-me subtítols. I per tant no se'm generaran els subtítols que heu vist abans. Que si és el correcte, perquè no atinarà. Si jo li dic castellà i està l'àudio en català, no atinarà a fer-ho. Però sí que si jo li dic castellà, ell intenta com a mínim encertar. I el que fa és aconseguir muntar la plantilla pels subtítols, que jo després utilitzaré per posar subtítols bons. Per això, encara que no estigui en un idioma que ell detecti, jo recomanaria que poseu un idioma que ell sí que tingui transcripció perquè us faci la plantilla i després vosaltres la canvieu. Aquí podríeu canviar la vostra portada del vídeo que es veu per defecte. Aquí al mig estan els permisos. Per defecte, qui té permisos? Els del canal, ara sí, canal de Teams. Canal de Teams de llançament de nou cotxe. Tenen permisos per veure aquest vídeo. I els que ho vam enregistrar, doncs tenim permisos de propietari. El de la reunió, el que organitza la reunió, el que va enregistrar el vídeo, tenim permís de propietari per poder tocar totes aquestes coses. Per aquí dalt podríem permetre a tota l'organització que visualitzés el vídeo. I si no, podem anar afegint grups o persones que també els volem afegir perquè puguin veure aquest vídeo. Sempre de l'organització. No podeu afegir persones de fora. Bé, i per últim, aquí a la dreta tenim unes opcions de persones. Què és això? Això el que ens farà és activar, si és possible, en alguns vídeos es dirà que no és possible, però si és possible, ell identifica qui és la persona que està parlant en cada moment del vídeo i fa una escala de temps, de manera que ara parla fulanito, ara parla menganito, i podem identificar qui està parlant en cada moment del vídeo. Si activem o desactivem això d'aquí sota, per defecte s'havia activat, el que farà és habilitar els comentaris, que hem vist abans que podíem fer comentaris sota els vídeos. Podem desactivar i que la gent no pugui fer comentaris, per exemple. I aquí venim a la part de subtítols, que us deia que és interessant que ell us el generi automàticament perquè fa una plantilla, però que després vosaltres per aquí el que podeu fer és venir a editar, a descarregar-vos. Us descarregaríeu aquí el fitxer de subtítols que ell ha definit i podríeu agafar aquest fitxer, ara us l'obriré jo perquè veieu quin tipus de fitxer és. A veure, obrirem per aquí. Aquí, aquest és el fitxer descarregat. Veieu que és un fitxer. La manera d'escriure aquest fitxer és, oblideu-vos d'aquests codis d'aquí, fixeu-vos en això d'aquí, és el segon amb mil·lèsimes inclòs on començarà a mostrar-se aquest subtítol, el segon amb mil·lèsimes inclòs on deixarà de mostrar-se aquest subtítol i el subtítol que s'ha de mostrar. Llavors, això ho anem fent per cada subtítol que volem mostrar. Si jo he de crear aquesta plantilla de zero, és molt farragós. Però ara, amb aquest arxiu ja creat, m'és molt fàcil. Jo, òbviament, hauria de revisar, hauria de canviar totes les coses que estan malament, però una vegada ja hagi fet un subtítol bo en un idioma, jo aquest subtítol li puc enviar a qualsevol empresa de traducció, qualsevol departament de traducció, que ja estan acostumats a treballar amb aquest tipus de fitxers de subtítols, i ells l'únic que faran és modificar amb la traducció de l'idioma que a mi m'interessi. Em passarien aquest fitxer una altra vegada i jo el que faria és venir aquí i pujar un arxiu de subtítols, de tal manera que jo li he pogut passar a l'empresa i que, escolta, a la meva organització necessiten tenir subtítols en francès, en anglès, en alemany, tradueix-me aquest arxiu català o castellà en aquests idiomes i jo els penjo aquí, els assigno un idioma i llavors la persona podrà triar els subtítols en el seu idioma intraorganització. Perfecte. Doncs fins aquí la classe d'avui. Hem vist una mica on queda gravat aquest vídeo, que està a stream, i quines opcions podem tocar una mica. Ens veiem dijous. Dijous serà en un horari diferent. He de mirar a veure com me'n puc encaixar a la classe durant el dia. Subscriviu-vos al canal i així us avisarà exactament de l'hora que sigueu. Si no, també, si aneu al web o al mateix canal de YouTube, allà ho veureu l'hora a la que està programada. Si us ha agradat la classe, doneu-li un like i m'animeu a seguir fent cursos com aquest. I res més, que acabeu de passar un molt bon dia i ens veiem a la propera classe. Ànims!